Primer tot, voldria fer un, un agraïment a l'organització, l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i al Consorci d'Administració Oberta de Catalunya per haver-nos convidat a aquesta jornada. Per nosaltres sempre és un, un plaer venir a una jornada en la qual hi ha, hi ha una àmplia representació del món local. Voldria començar, ja us aviso que seré molt ràpid, primer perquè a l'hora ho recomana, suposo que estarem tots d'acord, i, i després perquè el, el projecte que es presentava avui, el gran projecte, és el que ens ha presentat el Miquel, el que, el que us presentarem des de Diputació és una petita puteta complementària que ja estaven treballant i que considerem que quadra bastant bé amb el, amb el projecte que ens presentava el Miquel. Eh, per començar, voldria recuperar una frase del, del secretari de Cooperació i Coordinació de les Administracions Locals que aquest matí quan obria la, la ponència ens deia que, que molts ajuntaments necessitaran molt suport i molt acompanyament. I el Giga també, amb el Miquel, també al principi de la seva presentació, ens deia, ens deia que haurem de veure com articulem els recursos tècnics i humans necessaris perquè hi ha molts gens petits. No? Bé, doncs això, això, aquesta és la raó de ser de les diputacions i dels serveis que prestem. Si us hi fixeu, eh, us volíem presentar el, el servei que prestem de portals institucionals eh, pels ents de la província de Barcelona eh, tenim 191 ajuntaments als quals els, els hi prestem el servei de la web d'implementació, configuració, assessorament i publicació en continuïtat i altres ens. Eh, perquè tinc una idea de les sol·licituds que anem tenint, el 2014 vam tenir una, eh, això d'Ajuntaments, eh, 55 peticions de, de renovació i el 2015 de moment portem 18, pràcticament dels 200 ajuntaments que tenen la, la web amb el servei que prestem al cap del mandat es renoven sencers o sigui un 25% cada any si veiem una mica els de població, que això lliga amb la intro que us feia de, dels ajuntaments petits o dels municipis petits, el 70% dels ajuntaments de menys de 20.000 habitants de la província tenen la solució amb nosaltres. Què passa? Que ara, quan anem a renovar webs, ens diuen, bé, bon, el portal de transparència com ens ho solucioneu? Nosaltres també, no? perquè a final d'any tindrem una obligació, a principis de, de l'any vinent tindrem l'obligació de disposar-ne. Igual, bon, per nosaltres ara, de moment, era complicat respondre, perquè ja veieu, ho heu vist tot al matí, que el tema és, és considerablement confús o complicat en aquest sentit, el dia que nosaltres anàvem preveient una solució, que és la que us presentarem ara, el dia que ens va trucar el Miquel i ens va dir escolta, voleu participar en el, en el projecte aquest comú que s'està fent des de la Generalitat, doncs, pues, bueno, va ser encantats i, i, va ser un, el cel obert, perquè a més considerem que s'ha de fer des del Consorci d'Administració Oberta, que és, que és on podrem fer més, més majors economies d'escala i més aglutinació d'informació típicament en les webs d'Ajuntament doncs posàvem, teníem la dicotomia tradicional entre, entre el que és el consistori i el que és les dades del municipi. Eh, en la web d'Ajuntament, sobretot petits, trobareu pràcticament informació turística per a la gent que vol anar, igual que informació del consistori, la, la informació de transparència s'ha d'englobar de, dintre la informació del consistori com s'havia resolt fins ara o com resolíem nosaltres amb la creació d'àmbits temàtics, o sigui, etiquetes en la informació que es posava a les webs. Vam estar tentats ingenuament al principi de crear una etiqueta que fos transparència i tota aquella informació relativa a la transparència doncs, la tenies identificada com transparència. Però, evidentment, amb la publicació de la llei catalana ja vam veure que, això no, que no anava bé i que el projecte serà considerablement més, com, més, més Com tenim articulada la solució eh, a través de mòduls o sigui, tenim una solució que és modular Quins mòduls tenim? Pues doncs tenim mòdul el de pàgines lliures, que és el típic, el que té el 80% dels continguts de les webs. Tenim mòdul de taula d'anuncis, de notícies, d'agenda, de directori, de serveis i tràmits, documentació oficial, perfil del contractant i tramitador. Si us hi fixeu, hi ha tres mòduls que estan marcats en blau. Aquests tres mòduls responen a serveis que actualment presta la l'AOC. Des de fa bueno, uns quants anys anem treballant estretament en, en, en sumar i, i sumar solucions i no anar creant solucions paral·leles que no, no té cap sentit. Llavors, eh, estem, estem fent servir la solució de seu electrònica parcialment en algunes de les webs, la solució de tram en la majoria de les webs que posem, la solució de tauler electrònic en la majoria de les webs, eh, contractació pública per fil del contractant i, a més a més, tots els serveis de factura electrònica i notificació electrònica. Per tant, eh, d'alguna manera, la col·laboració amb l'OCIA ja ve de, des de fa uns quants anys també integrem altres serveis com poden ser Metocat o Idescat o altres serveis que vagin sortint que ens van plantejar que havien de crear un, un nou mòdul si ja us he comentat que totes les solucions de publicació són modulars doncs, doncs, ens veiem la necessitat de crear un nou mòdul per publicar dades de transparència eh, això que veieu aquí no és significatiu això és un disseny simplement vale? el, el mòdul haurà de tenir les següents característiques multiens en tant que Diputació prestem per, per tots els ens doncs ha de servir per tots ells eh, enfocat a la llei de transparència amb indicadors de compliment que serveixen al propi Ajuntament per saber fins a quin punt està complint amb, la, amb, la, amb el que la llei obliga. Eh, pensat no només per posar informació ad hoc feta per, per aquest portal de transparència, sinó sobretot per enllaçar informació ja existent bé a la seva electrònica, bé a la pròpia web. Com comentàvem abans, a la seva electrònica hi ha molta informació ja de la que es demana. Bueno, doncs, simplement eh, seguint la checklist tu posaràs l'enllaç on tinguis la informació. ¿vale? que quedi clar una cosa molt clar, que molt clara, és solució versió 1.0 si o sigui, anem, com comentava el Miquel anem molt malament de temps amb aquest tema i això és una solució bueno, per, per disposar d'un mòdul de publicació per a aquells ajuntaments que s'atreveixin a, a afrontar el, el, capítol 2 de publicitat activa o Si sigui, molts dels ajuntaments que els hi fem la web eh, ens ho demanen. I alguns dels ajuntaments han buscat solucions comercials i, i han posat, eh, podeu trobar Cardedeu, La Garriga, Manlleu, que té una, una web interessant, Gavà, han, han fet els portals de transparència amb solucions de mercat. Eh, bueno, nosaltres plantegem aquesta solució en versió 1.0 amb un compromís, i el compromís és que en successives versions s'integrarà eh, completament amb la solució que ens planteja el Miquel. Què vol dir això? Que inicialment no plantegem la publicació de datasets. O sigui, tots els altres hauran de passar pel projecte que ens presentava el Miquel abans i haurà de tenir una integració forta i tota la tota la informació que sigui automatitzable, automatitzable la seva publicació ja farem que aparegui vale? i calendari calendari previst d'aquesta solució Actualment estem en la, en la implementació d'aquesta solució, que hauria d'estar acabada a finals de juliol. Llavors, durant, a mitjans de juliol, perdoneu, per tenir eh, la segona meitat de juliol i l'agost per fer la, la posada en marxa i les proves pertinents. Eh, com sou conscients, tots els que treballem en projectes tecnològics, pues, les coses es poden desviar. ¿vale? A més a més, la publicació de la guia, hem de veure que realment pues, el mòdul quadri o si hem de fer algun, algun retoc. Eh, la idea seria tenir-lo disponible a setembre, i, i, i això no es prestarà com un mòdul perquè tu posis la informació que vulguis sinó que hi ha un servei a la Diputació que és el servei d'assistència en organització municipal abans hem comentat que tot el tema de transparència té connotacions organitzatives molt importants en, en els consistoris eh, doncs aquest servei d'assistència en organització municipal té un recurs dintre el catàleg de la Diputació que és d'assessorament en transparència i reutilització de dades i sol·licitant aquest recurs es prestarà l'assessorament i l'activació d'aquest mòdul per, per complir amb, amb, la llei. I aquesta, aquesta era la idea. Vos doncs moltíssimes gràcies, Lluís, eh,